Una de les festes més antigues de les Planes d'Hostoles és l'homenatge a la vellesa, que enguany complia 100 anys i ho van celebrar en gran amb una diada dedicada als més grans del poble. Aquesta festa la va muntar un mecenes d'aquí a les Planes, que era un fabricant. Va ser fa 100 anys i va fer diverses coses d'aquell temps. Era un home que tenia molt d'interès pel poble, tenia una fàbrica aquí, va muntar, va ajudar a pagar els col·legis i llavors va fer la festa d'Ovells i també va fer que d'aquí dos anys es farà el centenari de la Coral Retorn Planenc. O sigui, van ser tres anys, la dècada del 1918, 1919 i 1921, aquest home va fer diverses coses pel poble. L'homenatge a la vellesa és una tradició d'homenatjar la gent més gran del municipi, en aquest cas tots els que tenen més de 70 anys, i doncs, aquest any ha coincidit doncs, que, igual que l'escola va començar, es va fer fa 100 anys, doncs, també va ser anys doncs, de molta activitat i també en aquell moment es va activar doncs, aquesta festa que ininterrompudament doncs, s'ha anat fent cada any i que, per tant, aquest any doncs, el que fem és celebrar aquesta efemèride doncs, dels 100 anys. La festa es va iniciar amb rebuda al menjador de l'escola del poble i entrega d'obsequis, i seguit de la missa amb els cants de la Coral Retorn Planenc i la proclamació de l'Hereuet i l'Hereueta, que al migdia es va celebrar el dinar de germanor a la Sala Polivalent, a més de 200 persones i amb concert i ball a càrrec de l'Orquestra Internacional Meravella.